El que diu l'Abascal o l'Ayuso els hi sona bé. Vota a Vox. I d'una forma jo crec que tant fa la bandera, perquè tenim a 52 diputats i diputades de Vox al Congrés, però al Parlament de Catalunya hi ha 11. 11. No són tan diferents. És Sant Joan aquí darrere. Jo no ho estic mirant, però potser millor que no miri. No es veu res. Bueno, per exemple, que són xavals o... Bueno, imagineu, segurament qui està fent això, potser no, però segurament són filles de classe treballadora. No? Per què? No, però per què? La pregunta que ens hem de fer és per què? ¡Pregúntales a ustedes, idiota!